De Joan Baldoví dir que va ser elegit alcalde de Sueca gràcies a l'acord subscrit pels consellers del bloc PSPB i Iniciativa. En aquell moment agraïa la generositat demostrada per tots en fer possible l'acord. Ha demostrat ser una persona propera i senzilla a l'hora de governar en una de les poblacions més grans de la Ribera Baixa. L'Ajuntament de Sueca, que ha estat governat en 2 legislatures en coalicions d'esquerres, pot ser un bon referent de pluralisme i diversitat. Ens parlarà de com es pot governar a nivell local en coalicions d'esquerres. Bé, bona nit. És un plaer estar així en l'Alcúdia. A mi l'Alcúdia sempre és un poble que m'ha caigut bé, per diverses raons. Els 2 únics pobles grans on encara no havien entrat, ni entraran, eren Sueca i l'Alcúdia. I jo sempre ho he dit així, vull dir, la Ribera Baixa i la Ribera Alta estem rodejats de ciutats grans on ha governat el PP i damunt en majories absolutes. Jo soc el mateix que quan vaig entrar. Jo seguisc anant en bicicleta a treballar, alguns me diuen l'alcalde de bicicleta, i estic orgullós de seguir fent-ho. Vull dir, ser alcalde dona l'oportunitat de ser útil al teu poble i jo ho intento en la mesura de les meves possibilitats, tant com sé i puc. Vinc perquè m'ho demana Paco Sanz i no vinc a parlar mal, evidentment, de l'alcalde d'ací. L'he saludat abans d'entrar, que estava repartint premis, perquè no em pertoca a mi. Vull dir, això ho han de dir les persones de l'Alcúdia i ho han de decidir les persones de l'Alcúdia. Però vinc perquè m'ho demana Paco i jo, des que vaig conèixer a Paco, considero que és una persona, una d'aquestes persones, un homenot, que diríem un homenot, una d'aquestes persones que jo em sent honorat en la seva amistat i que estic molt orgullós de ser amic d'ell. Per tant, el que em demani i estic en la meva disposició ho faré. I a més penso que tinc la sort de tindre-lo de candidat a l'Alcúdia perquè és una persona honesta, de les que fa temps que no... Bueno, de les que n'hi ha no tantes. El cas de Sueca és un cas diferent del vostre i de molts ajuntaments d'ací de la Ribera. A Sueca sempre es presenten una muntona de candidatures. Tenim el rècord en 11 candidatures presentades i ara crec que en tenim 10. Es presentaran 10 candidatures en Sueca, de les quals, en fi, de tots els colors, des d'independents fins a tots els colors de l'esquerra. Lamentablement, de la dreta pot ser només hi hagi una altra, que és Espanya 2000, es presenta a Espanya 2000. Jo porto ara 12 anys a l'Ajuntament i sempre han hagut 6 partits dins l'Ajuntament. Penseu això com per a gestionar-ho. Bé, 6 partits en el qual a vegades un partit ha tingut la clau de tot. En algun cas la vaig tindre jo. En Sueca el Bloc en va treure 5, el PSOE en va treure 4 i Iniciativa en va treure 2. Bé, des de principi decidirem formar govern i el que tenia més que era jo vaig ser bo. Jo a vegades m'he plantejat i dic que bonico seria governar en majoria absoluta. A vegades ho he dit, és necessari la pluralitat, la diversitat, perquè si no, de vegades jo trobo que els alcaldes o les alcaldesses acaben pensant que allò és el seu propi corral i has de pensar que t'has d'entendre en persones, perquè la societat és plural i t'has d'entendre. El secret és només un, és ganes, voluntat d'entendre's. És a dir, saber que en tot compromís que tu facis, fins i tot en la dona, has de saber que n'hi ha coses en les quals has de cedir i coses a les que no has de renunciar. I a vegades m'han dit, és que mimes molt a la del PSOE, és que és la niña mimada, la del PSOE és la niña mimada, a nosaltres no mos dones, a nosaltres mos retalles més. Ha hagut fins i tot aquest retret per part de les meves regidores i dels meus regidors. El dir, és que estàs donant massa ahir. No, es tracta del que he dit jo, de ser generós. L'alcalde està en un punt en què ha d'estar en tots i has d'intentar crear aquest equilibri que en unes vegades has d'apretar per ací i en altres has d'apretar per de govern, on hi ha 3 partits, 3 sensibilitats
Si jo haguera de posar els avantatges i els inconvenients, jo trobo que és important que hi hagi pluralitat. És important que se senta la veu de tots. És important que quan fem alguna moció, quan portem algun punt, la gent de discutir. Perquè si no, a vegades correm el risc moltes vegades de, si només has de comptar en els teus, de que vagis molt recte. I és bo que digues, jo vull presentar això. I te diguen, bueno, doncs això sí, però jo soc del blog, Mònica, perdó, Mònica és d'Iniciativa, Paco també. Jo vinc molt a gust. De Compromís. Jo vinc molt a gust. Dóna certament. Bé, vinc molt a gust així, jo dic que soc un optimista i jo crec que anem a ser la revelació. Ho deia l'altre dia Morera en una entrevista que li vam fer, anem a ser la revelació d'aquestes eleccions. I anem a ser la revelació no perquè anem a ser la revelació divina, sinó justament pel treball, perquè jo crec que, i això és una cosa que jo remarque molt, la campanya no es fa en un mes, la campanya es fa durant 4 anys. I durant 4 anys, allò que diuen que era un experiment, jo crec que s'ha convertit en una cosa consolidada i en una il·lusió. Jo, per exemple, jo soc del blog i em sent orgullós de la feina que ha fet Mònica, de la feina que ha fet Mireia. Molt orgullós. Em sent orgullós quan vaig veure l'altre dia el rànquing i veig que les 2 diputades de Compromís i els 2 diputats de Compromís estaven els 15 primers, que han fet moltes més preguntes, molta més feina que altres partits amb més recursos, amb més gent, amb més potencial. Per tant, jo el que sí que dic és que confieu, perquè jo no sé, després passarà el que passarà, però jo crec que hem bastit una alternativa sòlida, hem bastit una alternativa il·lusionant, estem en més pobles que en la vida, som complementaris, allà on no estàvem nosaltres estan ells, i on no estan ells està Compromís per l'Alcúdia, i ara si no és una UTE per entrar a l'esport. Això és un projecte perquè per una punyetera vegada hi hagi pluralitat en les Corts Valencianes. I si algú ha donat exemple del que és treballar és justament Mònica. I moltes gràcies.